Benvinguts a Tas de Lletres, com ja sabeu, el programa cultural online de Canal Arc Televisió. El llibre del qual volem parlar-vos avui és un llibret molt breu, de fet no arriba ni tan sols a les 80 pàgines. Però, a part del que diguem del llibre en si, per ell mateix ja presentaria altres temàtiques a partir de les quals podríem elaborar molts altres programes. Però, ara per ara en ressaltaré un, i és el tema de la novel·la curta. En quina situació està avui en dia en el mercat editorial el gènere de novel·la curta? Què és exactament la novel·la curta? I això ho esmento perquè el llibre, del qual parlarem avui, conté dues històries. Concretament, No et creguis tot el que diuen i El gust amarg de l'Ixela, obra de Xavier Marcet Soler. I es tracta de dues històries breus, allò que habitualment es diu relat breu, però, si em permeteu l'oxímoron, són dos relats breus llargs, per la qual cosa potser podrien encabir-se dins del concepte de gènere de novel·la curta. Del seu autor, Xavier Marcet, el que caldria destacar és que l'escriptura i la literatura en general han estat sempre les seves companyes de viatge al llarg de la vida. Amb tot, professionalment, el seu camí ha anat per altres vies. De fet, ell és llicenciat en Biologia per la Universitat de Barcelona i, durant uns anys, va estar investigador en microscòpia electrònica de l'ADN i ha treballat com a professor de secundària. Però, insisteixo, l'escriptura i la lectura han estat cabdals per ell. En el cas de lectura sempre ha comentat que la seva gran afició és en literatura de ciència-ficció, literatura de fantasia i literatura del gènere negre. I aquests tres gèneres, aquestes tres temàtiques, han marcat la seva escriptura, lògicament. D'entre els seus relats podríem destacar Somos los únicos, Mantis religiosa, 500 milímetres i Cerbero bosteza, entre d'altres. Com he comentat, en aquest llibre hi trobem dues històries, dos contes. El primer, No et creguis tot el que diuen, és el que, amb més motiu, podríem considerar novel·la curta en lloc de relat breu. Tant per la seva extensió, de fet ocupa poc més de la meitat del llibre, com per la seva estructura narrativa. És, a més, una història que podríem catalogar perfectament dins del gènere negre, amb elements de fantasia i de ciència-ficció. Recordem allò de les lectures, l'afició per les lectures que té en Xavier Marcet. A No et creguis tot el que diuen ens situem entre Barcelona i Gavà i hi trobem una investigació peculiar. Una investigació peculiar amb elements de fantasia que ens duran pels baixos fons d'aquestes dues localitats. I en ella els personatges veuen com un cop de sort, o de dissort, fa que les seves expectatives canviïn. Amb el segon conte, El gust amarg de l'Ixela, l'autor ens situa en un altre espai, en un altre escenari, concretament a la Cerdanya, i ja a l'inici del relat, en un apunt de botànica molt acurat, ens mostra les característiques, les especificitats de l'Ixela. I ens explica, dins el camp de la ficció, que l'Ixela és una planta extingida que tenia unes propietats terapèutiques molt especials, molt particulars. I amb aquest detall us remeto a aquest element de fantasia que l'autor té tendència a col·locar dins dels seus relats. És una planta extingida, però, com sol passar en la ficció i fora de la ficció, hi ha qui sí que la pot aconseguir. Aquest llibre de Xavier Marcet presenta dues històries diferents, escenaris diferents, formes narratives diferents, però mantenen un element comú:
l'existència, la possibilitat, la temàtica de les segones oportunitats. Unes segones oportunitats que els personatges d'aquests dos contes troben en el seu camí. Si voleu saber més coses sobre les segones oportunitats, no et creguis tot el que diuen i El gust amarg d'Àlex Serra, de Xavier Marcet Soler. Ens retrobem ben aviat.